Ara parlarem una mica d'un patrimoni també fonamental de Catalunya, de les terres de Lleida, sobretot, que són els boscos. A Catalunya, la proposta que hi ha concretament de monitorització, una cosa que està passant actualment amb els boscos és que la rendibilitat econòmica dels productes tradicionals no permet la seva gestió. Però, en canvi, a ningú se li escapa que els boscos donen un valor impressionant a la societat. I, especialment, darrerament, s'ha agreujat la qüestió amb el tema del canvi climàtic, en el que els boscos poden fer un paper fonamental. A partir d'aquí, des del propi sector i des del sector ambiental i climàtic, s'ha fet una proposta innovadora que l'ha entomat el patronat, l'ha entomat la Diputació també, per intentar promoure un sistema de monitorització que és un win-win molt clàssic, jo penso. Quina és la situació dels boscos a Catalunya? Si vols passar. Actualment, a Catalunya tenim un 60% de boscos. És una de les regions més boscoses d'Europa. Això a vegades no se sap, no? Estem parlant de 2 milions d'hectàrees. La propietat d'aquests boscos, un 76% és de propietat privada, que és la majoria. En aquest sentit, estava representada i la representa el Centre de la Propietat Forestal, que és un organisme descentralitzat de la Generalitat que agrupa i promou i dinamitza aquest sector. Llavors, un altre 20% és de propietat dels ajuntaments i de les EMDs, de les entitats locals. És el que representem l'associació El Focat, que té la seu precisament a Lleida. Llavors, aquestes entitats tenen aquest 20% que estan concentrades, si mireu una mica en el plànol, sobretot a les comarques de Lleida, al Vall d'Aran i al Pirineu, però també n'hi ha una part molt important a les Terres de l'Ebre i també repartides per tot Catalunya, a les comarques de Girona, etc. Un problema que tenim amb els boscos, ja es veu aquí, és que el 30% o més actualment s'està gestionant. Si vols passar. Què està passant? Està passant que el 70% dels boscos estan pràcticament abandonats. Llavors això té uns impactes i, per altra part, ocasiona problemes ambientals i socials. Aquí he posat unes fotos il·lustratives de 4 temes que estan passant. El primer és la pressió de les zones urbanes. Els boscos cada cop estan més arraconats per les infraestructures, per les construccions. L'altre tema és la mortandat que hi ha pel fet que aquests boscos han estat abandonats, són molt més fràgils i llavors les incidències climàtiques els afecten greument. Actualment hi ha una mortandat molt alta de pins, per exemple, i d'altres espècies per la sequera, que té unes conseqüències molt importants en l'ecosistema. El tema dels incendis, tot el coneixem. I un altre tema també és l'homogeneïtzació d'aquests boscos. Llavors ens trobem amb uns boscos amb una fragilitat molt alta. A més, darrerament, en els últims 25 anys, s'ha observat que els boscos no estan fent la seva feina per aquesta debilitat. Està passant que el ritme de segrestament d'aquests boscos en el carboni ha minvat un 17%, el cabdal dels rius ha minvat un 30%, també, cosa molt greu, i després hi ha una pèrdua general de biodiversitat i dels mosaics agroforestals. Quina solució aporta la societat des de tot Europa, coordinadament, als diferents estats? Doncs el que es proposa és fer una gestió forestal multifuncional, però amb un valor afegit, focalitzant en l'ecosistema. La gestió, aquest 30% que s'està gestionant actualment dels boscos, ja es fa aquesta gestió multifuncional. Els boscos tenen funcions de producció, que són fonamentals, de fusta i llenya. Penseu que la fusta té una gran rendibilitat ambiental perquè competeix amb l'acer o amb el formigó i, en canvi, en realitat és un producte molt més sostenible. Llavors, també té les funcions socials, de bolets, excursions, cacera, esports, i també té les de protecció, amb els parcs naturals i tot plegat. Però s'està veient que s'ha de fer un pas més amb aquesta gestió, amb una gestió basada en la naturalesa. I és en aquest esquema que us posem aquí. O sigui, nosaltres el que s'hauria d'agafar és aquest bosc en el baseline, que és a l'estat actual, és un bosc molt susceptible de ser cremat. Llavors
es proposa a través d'aquesta inversió que vindria a través dels crèdits climàtics que es faci un primer any una inversió forestal que es diu integradora, que bàsicament serien diferents actuacions que permetrien preparar el bosc per aconseguir l'any 15 la màxima resiliència. I llavors això està focalitzat per obtenir bàsicament els productes següents. Primer, la fixació del carboni, segon, l'optimització del consum d'aigua del bosc i després la biodiversitat, a part del tema d'incendis. O sigui, nosaltres hem d'agafar aquests boscos i concentrar-nos a aconseguir aquests tres elements de manera quantificable i certificable. I aquí és on apareix aquest esquema bàsic que són els crèdits climàtics. Els crèdits climàtics posen en relació el bosc amb la part de la societat que té capacitat inversora i la sensibilitat per promocionar aquest projecte. Llavors ens trobem amb una entitat venedora dels crèdits, que són els propietaris forestals, tant els ajuntaments com els privats, i aquesta entitat venedora es compromet a realitzar una inversió en el que es fixi carboni, s'optimitzi aquest consum d'aigua i es conservi millor la biodiversitat i es redueixi el risc d'incendi, d'una manera quantificable. I la pròpia entitat compradora es beneficia primer per la seva responsabilitat social corporativa, el tema de la reputació i coneixement i, evidentment, per la contribució a l'economia local. Val a dir que això, els crèdits que s'han venut per les empreses han estat molt beneficiosos en el sentit que s'han pogut fer visites inclús directe amb el bosc perquè hi ha una relació de localitat total. Aquest sistema de crèdits està establert i aprovat per la Generalitat de Catalunya a través d'un acord, o sigui que està totalment legalitzat, que va ser de l'any 2023. Llavors, com es garanteix que es pugui fer aquesta actuació? A través d'uns projectes que són els PROMACs, que són els projectes forestals de mitigació i adaptació al canvi climàtic, que estableixen un crèdit climàtic per cada hectàrea que s'actua. Del 2022 al 2024, actualment hi ha 8 projectes validats que suposen 429 crèdits en venda, dels quals es van vendre 117 entre el període 2022 i 2023. Però aquest any 2024 ja s'ha produït un impuls molt important, se n'han venut 200 més i en aquests moments manquen més projectes per poder tirar endavant. L'impacte que ha suposat aquests crèdits són 444 tonelades de CO2 fixades, prop de 2.000 metres cúbics de provisió d'aigua i un 22% de la millora de la biodiversitat en aquestes zones que s'ha actuat. I el preu d'aquestes actuacions estem parlant de l'ordre de 3.600 a 4.000 euros per hectàrea, per crèdit climàtic o per hectàrea. A partir d'aquí, entenem que hi ha una oportunitat molt gran a les comarques de Lleida i, a més, fins ara havien quedat bandejats, en certa manera, no s'havien fet propostes en els boscos de propietat dels ajuntaments. Els boscos de propietat dels ajuntaments tenen diversos avantatges, entre altres que les forests de mitjana són de 1.600 hectàrees per municipi. O sigui, es pot buscar zones de projectes que realment són molt interessants, a part que són entitats sense afany de lucre i, a més, tenen una funció social i hi ha la implicació dels ajuntaments i de les corporacions. A partir d'aquí hi ha la presentació d'aquesta nova proposta al Pirineu de Lleida. No sé si la pots explicar o faig una pinzellada de la... Bàsicament són 2.250.000 euros amb 11 projectes situats dos a l'Alt Urgell, un altre a l'Alta Ribagorça, 2 a la Cerdanya, 2 al Pallars Sobirà, un al Pallars Jussà, un a la Vall d'Aran, un al Solsonès i una a la zona Noguera a l'Urgell. Amb aquest projecte... Sí, acaba de... D'alguna forma, gràcies, Narcís. Una miqueta, d'alguna forma, des de Diputació de Lleida i des del Patronat de Promoció Econòmica tenim molt clar que Lleida té moltíssimes virtuts i una de les, i a més, és que té molts actius i una claríssimament són els nostres boscos que tenim a la nostra demarcació,
que, sens dubte, són els més importants de tota Catalunya, tant en superfície ocupada, proporció territorial i volums acumulats i de creixement. I, com molt bé deia el Narcís, presenten una singularitat respecte a la resta de Catalunya, que és que en molt bona part són de titularitat local. Així com a Catalunya, en general a Catalunya, parlant el Narcís del 20%, aquí estem parlant d'uns percentatges molt més elevats que arriben més enllà del 80%. Aleshores, per tant, la demarcació de Lleida, tenint en compte que tenim 300.000 hectàrees de boscos de titularitat municipal, doncs, que és el... Però tanmateix, tot això que és un actiu molt important, tenim una feblesa, una debilitat que l'hem de convertir en oportunitat, que és que de tot aquest bosc només no arriba ni al 30% que està realment gestionat. I per tant, tenim un problema, tenim un repte que l'hem de convertir en una oportunitat, perquè com deia el Narcís, la gestió multifuncional d'aquests boscos podria generar 300.000 crèdits climàtics, que si ho monetitzem, que d'això es tracta, doncs estaríem parlant d'uns 840 milions d'euros. I a més, no únicament, doncs hi hauria un volum molt important de fusta i biomassa en forma de cadena de valor associada o derivades del model de gestió. Un exemple, si parléssim d'una cadena de valor associada, doncs seria l'aplicació d'aquest model. L'aplicació d'aquest model podria ser la utilització de la ramaderia extensiva per potenciar els serveis ecosistèmics. Si parléssim d'un exemple de cadena de valor derivada, la disponibilitat de biomassa per a usos tèrmics s'estima que cobriria sobradament les necessitats que tenim a la nostra demarcació i podria esdevenir un recurs a valoritzar en processos industrials ubicats a fora de l'àrea pirinenca i que podrien mobilitzar-se, per exemple, a través del tren de la Pobla, que actualment únicament és per a usos essencialment turístics i també, naturalment, de desplaçament. Aquest parell són només alguns exemples del per què és tan important per la Diputació de Lleida posar en valor aquests boscos públics per la seva capacitat de dinamitzar i diversificar l'economia dels municipis de l'Alt Pirineu i Aran, que actualment un element molt important és el turisme, però voldríem afegir-hi noves vies. La comercialització d'aquests crèdits climàtics forestals és un vector de monetització que ha de fer viable la gestió multifuncional i ha de permetre activar la resta de cadenes de valor. El número d'hectàrees per municipi, que comentava aproximadament de 1.600 hectàrees, sens dubte fa viable aquests PROMAC, aquests projectes forestals de mitigació i adaptació al canvi climàtic, d'àmbit local o supramunicipal, que puguin tenir en compte paràmetres específics per potenciar les cadenes de valor complementaris i també per incidir en aquest model de crèdit tingui l'acreditació d'organismes internacionals, que és una demanda que moltes de les empreses necessiten, de les compradores, de les empreses compradores d'aquests bons climàtics. En aquest punt també voldria destacar diferents actuacions que han fet des del Patronat de Promoció Econòmica en l'àmbit de l'agenda compartida al llarg d'aquests anys en l'àmbit de la bioeconomia forestal, perquè és un dels eixos, és un dels àmbits prioritaris estratègics d'aquesta agenda compartida. En l'any 2021 vam encarregar un estudi en el qual volíem conèixer els factors crítics per a la mobilització de la fusta a la demarcació de Lleida. En base a aquests resultats, vam continuar, perquè creiem que necessitàvem aprofundir l'any 2023, per definir una metodologia que permetés identificar inversions públiques estratègiques en millora d'infraestructures necessàries
per incrementar la mobilització de la fusta de les forests municipals planificades. En aquest mateix any, el 2023, vam realitzar l'estudi del marc regulador i de la demanda potencial de bons climàtics locals per part del sector industrial català i que d'alguna forma ens va donar una informació molt interessant des del punt de vista de potencials compradors d'aquests crèdits, perquè al final necessitem algú que els compri per realment poder-ho arribar a monetitzar. Tots aquests estudis, ara n'he llistat 3, però n'hem arribat a fer fins a 10, no fan altra cosa que constatar que cal activar algun factor de monetització a través de la col·laboració públic-privada que faci d'efecte tractor d'altres inversions públiques i privades. I, sens dubte, els crèdits climàtics forestals poden ser aquest vector. Exacte. Simplement també comentar que els crèdits climàtics ara són voluntaris, però pel 2030 hi ha l'objectiu que siguin obligatoris o això s'ha sortit fa poc un decret de la Comunitat Europea i l'idea és aquesta. Llavors, un altre també petit matís que estem treballant uns crèdits climàtics dissenyats des de Catalunya que estan adaptats als boscos de Catalunya. Penseu que la majoria de crèdits climàtics són estrictament del carboni i el carboni vol dir fer plantacions. A l'estat espanyol, per exemple, es promociona molt fort aquest crèdit, que és molt clar, perquè tu plantes un arbre i estàs fixant carboni. I a Europa també, perquè moltes de la gestió forestal que es fa és tallar i tornar a plantar. A Catalunya això no té sentit. Els boscos aquí no hi ha zones per plantar pràcticament. El que s'ha de fer als boscos és cuidar-los. Llavors aquest crèdit està dissenyat per agafar els boscos i donar-li un plus de qualitat i poder demostrar a la societat que està fent una tasca per no solament conservar els boscos i la nostra societat, sinó pel canvi climàtic i el planeta. Ens posarem a treballar amb tot això. Feina en tenim per davant. Molt bé. Moltes gràcies.